Hola, molt bona tarda. Unes 200 persones s'han manifestat a Terrassa en aquest 1 de maig. Els manifestants, convocats per Vallès Anticapitalista, han demanat el repartiment del treball i la riquesa en benefici de les persones i no dels mercats. Els sindicats majoritaris, UGT i Comissions Obreres, no han fet accions a Terrassa i s'han unit a les manifestacions de Barcelona. Els expliquem tot seguit. Primer, el sumari. Abans de l'estiu, els jardinets d'Ibèria i d'Itàlia al barri de Camparellada gaudiran d'un nou aspecte. Durant el proper mes i mig, l'Ajuntament hi farà obres de millora. Com cada any, el Museu de Terrassa organitza una sèrie d'activitats d'estiu adreçades als infants i a les seves famílies. Ja està obert el termini d'inscripció per a aquestes 17 iniciatives lúdiques. El Terrassa ha tornat a sumar una nova derrota, la segona consecutiva aquest dimecres davant el líder, l'Olot. Els de Miqui Carrillo estan matemàticament fora de disputar el play-off. Aquest dimecres Terrassa ha viscut un 1 de maig ple de reivindicacions econòmiques i socials. Unes 200 persones s'han manifestat partint des de la plaça Catalunya. La manifestació estava convocada per Vallès Anticapitalista i s'han afegit altres entitats i sindicats minoritaris i l'AMPA de l'escola Can Montlló. Unes 200 persones s'han reunit aquest 1 de maig a la plaça Catalunya per reclamar, sobretot, un repartiment del treball i la riquesa per als ciutadans autòctons i estrangers, homes i dones. Reivindicar un 1 de maig anticapitalista, un 1 de maig feminista, un 1 de maig de la classe treballadora. Sens dubte, el que reivindiquem és que se'ns posi al centre del debat sigui el benestar de les persones i no pas els beneficis dels mercats. I jo crec que seria la gran reivindicació més de tenir en compte el treball reproductiu, d'apostar per un treball, un repartiment de la riquesa i el repartiment del treball, perquè és la manera també d'arribar més gent. La manifestació, convocada per Vallès Anticapitalista i on s'hi han sumat altres organitzacions i sindicats, s'ha dirigit cap a l'Avinguda Jacquard i al carrer Prat de la Riba amb la intenció de sumar-se més tard a l'estació de la Renfe de Sabadell a la concentració comarcal. Unes 50 persones s'han desviat cap a la seu de CDC, que l'han tapiat de caixes amb cartells reivindicatius, i a la seu de la CECOT, on hi han tirat brossa i ous amb colorant a la façana i hi han fet pintades. Alguns també han participat en un escratxe davant del domicili de Josep Rull per protestar contra el tancament de Can Montlló. L'AMPA de l'escola s'ha volgut desvincular d'aquests actes i ha declarat que només han estat presents a la manifestació. Els sindicats majoritaris, UGT i Comissions Obreres, no han fet accions a Terrassa, ja que havien fet una crida per unir-se a la manifestació de Barcelona. L'Ajuntament millorarà els jardinets d'Ibèria i d'Itàlia a Camparellada. Les zones, força degradades, es troben al nord i al sud del barri. És una reivindicació que els veïns feia temps que reclamaven al consistori. Abans de l'estiu, els jardinets d'Ibèria i d'Itàlia al barri de Camparellada gaudiran d'un nou aspecte. L'Ajuntament hi farà obres de millora durant el proper mes i mig per donar resposta a una demanda veïnal. Els treballs a totes dues zones verdes aniran a càrrec d'Artífecs Infraestructures SL i tindran un pressupost de 161.000 euros. El projecte d'urbanització dels jardinets d'Ibèria consisteix en la reforma de la zona verda del nord-est del barri, al costat de l'escola Bressol L'Esquitx. Aquest espai de 1.500 metres quadrats té un pendent transversal mig d'un 11%. Amb les obres es vol recuperar una zona degradada i millorar les connexions i l'accessibilitat entre els diferents nivells del barri. Es faran les pendents més suaus i també s'habilitaran diversos espais de joc i zones ajardinades. La vegetació existent es respectarà al màxim i s'hi plantaran flors i gespa. Pel que fa als jardinets d'Itàlia, al sud de Camparellada, a tocar de l'oficina de Correus i del centre cívic, la zona a urbanitzar és un talús de 1.500 metres quadrats. El projecte inclou la creació d'una plataforma on s'encabirà un espai de jocs de salut per adults i que connectarà amb diversos camins que es pavimentaran seguint itineraris naturals. Pel que fa a les plantes, s'habilitaran nous jardins amb espècies de baix manteniment i s'eliminaran els pollancres. Cada dia es llencen 8 milions de tones d'aliments a tot l'estat espanyol. Per evitar que almenys part d'aquests aliments no siguin iogurts, el govern de Rajoy ha decidit canviar l'etiquetatge d'aquests productes. No caducaran, sinó que tindran una data de consum preferent. El govern espanyol ha decidit canviar la data de caducitat dels iogurts per data de consum preferent. Aquesta mesura, que entrarà en vigor el mes que ve, pretén evitar que es llencin fins a 8 milions de tones de menjar a les escombraries.
El cert és que si els consumidors estiguessin més informats, potser no caldria suprimir la data de caducitat. De fet, el iogurt continua estant bo, o continua sent nutritiu i segur, fins molt més enllà de la data de caducitat, fins molt més enllà de la data de consum preferent, fins i tot. Potser desoraria una miqueta més, aquesta aigüeta que es forma dalt seria una miqueta més, el producte potser seria una miqueta més àcid, però continua sent un producte agradable de menjar i nutritiu. Li dona al consumidor una previsió de fins quan aquest aliment conservarà totes les seves propietats sensorials i nutricionals, diguem-ne, però després de la data de consum preferent, aquest producte no representarà un perill per la salut del consumidor. Ni científics ni comerciants tenen clar que la mesura adoptada pel govern eviti llançar més aliments a les escombraries. Lo que hacemos es comprar según las previsiones de ventas que tenemos, quiere decir que no compramos palés completos o camiones completos para tener que devolver o tirar la mitad del camión. Lo que hacemos es comprar según las necesidades de venta y según las previsiones que tenemos, ¿no? Eso va a haber una fecha, sea fecha de caducidad o sea fecha de consumo, de fecha de consumo, al final nosotros lo que tenemos que hacer es darle lo más fresco el producto al cliente y con los mayores días que sea posible para que el cliente lo pueda tener en casa, ¿no? A mi la mesura aquesta em sembla molt raonable i molt correcta. El que no em sembla tan assenyat és la justificació de per què s'ha fet. Perquè la incidència amb la disminució d'aliments que van al rebuig, jo no espero que sigui tan gran i que això ens faci canviar el problema. Alguns centres comercials, com és el cas de Carrefour, donen part dels iogurts que no han venut al Banc d'Aliments de Terrassa. El Centre de Recerca en Sanitat Animal, ubicat a la Universitat Autònoma de Cerdanyola, disposa de l'única unitat a Catalunya que analitza els virus i malalties animals. Una de les seves missions més importants és vigilar que no es produeixin contagis als humans. El CRES, el Centre de Recerca en Sanitat Animal, disposa d'una unitat de biocontenció de nivell 3, única a tot Catalunya. L'edifici que acull aquesta unitat compleix 10 anys i s'ha consolidat com un lloc de referència pel que fa a l'anàlisi de virus i malalties animals. Aquí dins es fa estudi, recerca i vigilància epidemiològica. La seva importància és fonamental en l'aspecte econòmic, per garantir el bon funcionament de la ramaderia, i en la salut pública, per controlar aquelles malalties que poden passar dels animals a les persones. Tenim la capacitat de fer la vigilància, però també tenim capacitat de fer recerca i conèixer més el que succeeix amb aquelles malalties. I, de fet, amb algunes d'aquestes malalties estem intentant treballar amb el desenvolupament de vacunes, també. Potser l'exemple més clar, una malaltia en què no hi ha vacuna a dia d'avui, és la pesta porcina africana. En aquesta funció de vigilància es tenen en compte alertes sanitàries, com la que fa uns dies ha aparegut a la Xina sobre una nova grip aviària. La principal tasca és respondre a la pregunta: hi ha perill que arribi a Catalunya? El tema de si hi ha perill o no hi ha perill és una mica difícil d'establir. D'entrada, teòricament no. És a dir, aquests brots s'han localitzat molt clarament al sud-est asiàtic, sobretot a la zona de Xangai i voltants, i en un moment donat sembla ser que no hi ha transmissió home a home, aparentment. Aleshores, si això no es dona, és un punt positiu perquè la possibilitat de que ens arribi aquí es fa molt més difícil que no pas sigués transmissió humana. El que passa que si algú en pot assegurar el 100% que no ens arribarà aquí, no ho sabem. Però de totes maneres, ara mateix l'alarma sanitària és més mediàtica que no pas el que la Unió Europea d'alguna manera hagi establert. Aquí al CRESA sí que fem tot el que té a veure amb vigilància que s'anomena passiva, és a dir, aus mortes, aus salvatges, bàsicament, doncs sí que l'estem fent. Per tant, en cas de que hi haguessin sospites de que aquesta nova grip aviària la tinguéssim aquí, doncs estaríem en perfectes condicions de respondre. Al CRESA s'hi desenvolupen tot tipus d'estudis sobre malalties animals, com la llengua blava. Moltes s'han d'estudiar en la unitat de contenció de nivell 3. Això vol dir que és un espai especialment preparat perquè els virus no es puguin escapar. Es garanteix amb unes mesures de seguretat extremes i un control exhaustiu de les persones que hi entren i surten. Continua la campanya solidària de recollida d'audiòfons reciclats engegada per Fonalia i la Fundació Seur. De moment, 15 persones amb problemes econòmics han pogut aconseguir un audiòfon. La campanya s'ha estès també a la resta de l'Estat espanyol.
30 audiofons reciclats que han beneficiat 15 persones. És el balanç a l'equador de la campanya solidària endegada per Fonàlia Centres Auditius i la Fundació Seur. Es tracta de recuperar aquestes pròtesis que funcionen però que estan guardades en un calaix per donar-les a persones amb deficiències auditives que no poden accedir a aquest tipus de tractament per problemes econòmics. Un d'aquests receptors és Josep Maria Torrella. Els seus problemes auditius van començar als 17 anys quan l'explosió d'un petard el va fer perdre el 70% de l'audició. Necessitava un audiòfon nou, però no podia accedir al finançament. Gràcies a la campanya ha millorat la seva qualitat de vida. I gràcies a això, doncs mira, ara gràcies a Déu, doncs tinc un audiòfon que puc escoltar moltes coses que abans no escoltava, i amb aquest aparell que tinc de Bluetooth doncs puc escoltar música i puc escoltar moltes coses que abans doncs no podia escoltar, i estic molt content, la veritat. La iniciativa, a través de la 2 de Televisió Espanyola, ha arribat a tot Espanya. Han recollit aparells provenents de Madrid o de Màlaga i volen també ajudar a casos concrets de fora de Catalunya, com un nen de 7 anys que viu a Logroño. Estamos en proceso de ver el tipo de pérdida que tiene y con la pérdida que tiene a ver qué audífonos le pueden venir bien, porque claro, necesitamos algo que se adapte a la pérdida auditiva que él tiene. La campanya finalitza el 14 de juliol, però els responsables esperen poder renovar-la. Cada vez hay más personas que tienen problemas económicos y los audífonos sin funcionar y sin hacer ningún tipo de acción no hacen nada dentro de un cajón, ¿no? Les persones que vulguin donar un audiòfon en desús o beneficiar-se de la campanya poden posar-se en contacte amb el Centre Fonàlia Terrassa per telèfon o per correu electrònic. L'empresa de missatgeria Seur recollirà l'aparell a domicili i l'entregarà a Fonàlia, on es posarà a punt per tornar a ser utilitzat. El Museu de Terrassa torna a oferir activitats i tallers infantils per a l'estiu. Ja es poden fer les inscripcions. En total es proposen 17 iniciatives que es faran a la Casa Alegre de Sagrera. També hi haurà visites i sortides a altres indrets de la ciutat. El termini d'inscripció per a les activitats d'estiu del Museu de Terrassa ja està obert. Proposen 17 iniciatives adreçades als infants i a les famílies. Per una banda, el programa de tallers passa l'estiu al museu i de l'altra, un seguit d'activitats de curta durada per a nens i nenes de 3 a 6 anys acompanyats d'adults. Els tallers passa l'estiu al museu estan dedicats als animals que figuren al patrimoni històric i artístic de la ciutat i porten per títol el bestiari del museu. Són 7 tallers d'una setmana de durada, encara que també és possible inscriure's per 2 o 3 dies. Comencen el 25 de juny i acaben el 6 de setembre i els protagonistes seran ovelles, cavalls, bous, dracs, aranyes, lleons o peixos. Els tallers es faran a la Casa Alegre de Sagrera, però inclouran sortides a peu per visitar altres edificis. L'horari serà de 9 del matí a 2 de la tarda, de dilluns a divendres. Una setmana costa 80 euros, 2 dies 32 i 3, 48 euros. D'altra banda, el programa a l'estiu, els més menuts al museu, ofereix activitats familiars d'una hora de durada que relacionen jocs i contes amb edificis antics, tradicions o episodis de la història de la ciutat. 10 sessions entre el 25 de juny i el 4 de setembre a les 6 de la tarda. El preu serà de 2 euros per persona. El nombre de places és limitat. Avui comencem els esports amb futbol i és que el Terrassa ha tornat a perdre. Ho ha fet davant el primer classificat, l'Olot. Una derrota que mata qualsevol esperança dels agarens de poder disputar el play-off d'ascens. El Terrassa ha tornat a sumar una nova derrota, la segona consecutiva, en perdre aquest dimecres davant el líder l'Olot per 1-3. Ara ja sí, matemàticament, els de Miqui Carrillo estan fora de qualsevol opció de disputar el play-off. Els visitants han encarrilat la victòria abans del primer quart d'hora, al marcar els seus dos primers gols davant un rival sense esperit competitiu. Als 6 minuts, l'exterracista Carlos Martínez ha inaugurat el marcador en una jugada on s'ha posat en evidència la defensa local. Miguel Ángel, però, ha estat a punt d'aturar el seu xut. 5 minuts més tard, Abel faria el 0-2 a la sortida d'un córner rematant a plaer i sense oposició. Un gol anul·lat a Pugui en el minut 26 ha estat l'únic destacat del Terrassa en la primera part. L'Olot ha sentenciat els 8 minuts de represa en un contraatac que ha iniciat Carlos i que ha finalitzat Uri amb molta facilitat.
Els de la Garrotxa han pogut golejar un Terrassa mancat d'actitud. Al final, però, el millor gol del partit ha estat pels de Carrillo, amb un gran xut de Jordi Roca des de fora de l'àrea a 6 minuts pel final. Toca ja pensar en la pròxima temporada. El tècnic agarenc té 2 anys més de contracte, però ja ha assenyalat que per seguir la plantilla l'ha de confeccionar ell. Home, tinc un contracte de 3 anys i bueno, l'únic que puc dir o he de dir que l'equip que hi hagi al camp el faré jo. Jo soc l'entrenador, jo fitxaré els jugadors i donaré les baixes i res més. Penso que mantindre la plantilla aquesta, que és una plantilla competitiva, i intentar millorar-la amb les peces que siguin adients en funció del pressupost, en funció de tot, i fer un Terrassa doncs, competitiu, no? per tercera divisió, que és on està, no està en altre posto, no? Diumenge el Terrassa visitarà el Cornellà, un altre dels equips classificats pel playoff d'ascens. Unes 1.500 noies juguen a futbol a Catalunya. Ho fan els 14 clubs i equips escolars que hi ha repartits per tot el territori. Per animar més joves a practicar aquest esport, Terrassa ha acollit aquest dimecres les jornades de futbol femení, organitzades per la Federació Catalana. La cita ha estat a l'Estadi Olímpic. En un camp que habitualment està ple de nois, avui s'hi han presentat les botes de futbol de 250 nenes entre 6 i 16 anys. Ha estat amb motiu de les jornades de futbol femení organitzades per la Federació Catalana amb l'objectiu d'aconseguir més practicants d'aquest esport, sigui escolar o federatiu. La Federació Catalana, gràcies a tot el treball dels delegats i la Junta Directiva amb el nostre president Subies, vol potenciar l'activitat de la dona al futbol. Estem fent trobades amb clubs i amb consells escolars de tot arreu de Catalunya. Avui en concret tenim 14, hi ha més de 1.500 noies participant d'aquestes trobades i estem encantats de seguir treballant i potenciant aquestes trobades en el futur. És una cosa que creiem que seguirem fent anual. Les jornades han començat amb una sessió tècnica en què han fet una sèrie d'exercicis per treballar el domini de la pilota, la tècnica del xut a porteria i el llançament de faltes i penals. Les noies, que provenien d'equips federats, del Consell Escolar o d'escoles, han estat distribuïdes en grups d'edat i en funció del seu nivell. M'agrada molt perquè, o sigui, no sé, sempre m'ha agradat el futbol. De petita sempre jugava amb la meva classe i tot això. I perquè trobo molt bona idea pues, això de que les nenes també puguem fer futbol i que no només sigui de nens. Per acabar, s'han jugat uns partits amistosos entre les seleccions comarcals sub-12, sub-14 i sub-16. Ahir també va haver-hi jornada de waterpolo a la divisió d'honor femenina. El Club Natació Terrassa tenia un partit força complicat a la piscina del segon classificat, el Mataró. S'han complert els pronòstics i les agarenques han perdut per 15-7, tot i que han fet un molt bon partit durant els dos primers quarts. El conjunt de Xavi Pérez s'ha refet d'un parcial inicial de 4-0 i el descans només perdia per 2 gols, 7-5. Ha estat a partir del segon temps quan les del Maresme han demostrat la seva superioritat i han acabat sentenciant. El Natació, que manté la 7a posició, rebrà dissabte el Saragossa, en la penúltima jornada de Lliga. El tècnic Agarem valorava al final del partit l'actuació de les seves jugadores. Ens ha sobrat potser l'última part, que jo crec que ja hem baixat el to físic, hem comès errors sobretot en atac, que llavors ens penalitzava molt amb defensa, i elles eren molt més superior i al final del partit és quan han eixamplat aquesta diferència. Durant els propers mesos de maig i juny s'aniran posant punt i final a les darreres competicions que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Aquest passat dissabte va estar ben atapeït amb jornades de gimnàstica artística i dansa esportiva en categoria prebenjamí al pavelló de Can Jofresa. En aquesta última modalitat hi van participar 16 grups de diferents tipus de ball que van reunir a més de 200 nois i noies d'entre 3 i 8 anys. Els infants van fer una exhibició de les coreografies que han treballat al llarg de tot el curs escolar a un públic entregat i que va omplir el pavelló. Els grups van representar diferents escoles de Terrassa i de la comarca, com Rubí i Vacarisses.
Tercera conferència del cicle organitzat per impulsar el debat al voltant del llibre blanc de la cultura i les arts de Terrassa, document que recollirà les aspiracions culturals dels terrassens i que servirà de guia per a la política cultural de la ciutat. La Biblioteca Central ha acollit aquest dimarts a la tarda la ponència titulada Governança. La convidada en aquesta ocasió ha estat Mila Gascó, doctora en avaluació de polítiques públiques i professora a la Universitat Pompeu Fabra i a la UOC. Gascó, que ha analitzat les polítiques culturals, també és investigadora a l'Institut de Governança i Gestió Pública de SADE. La següent conferència sobre cohesió social es farà demà divendres. La xerrada anirà a càrrec de Miquel Àngel Assombra, professor de Pedagogia Aplicada de la UAP, director del grup d'investigació de l'equip de recerca en interculturalitat i migració a Catalunya i consultor de l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat en temes d'educació i de diversitat cultural. No hi ha clar, hi ha unes línies intermitges. El que suposa en la pràctica és que hi ha un... Paul Fuster és un músic, cantant i compositor nord-americà d'origen català nascut a Minnesota. Aquest dimecres ha actuat a Terrassa en un concert a l'Ateneu Candela que s'emmarca en una gira força singular, portar la seva música a 59 poblacions de tota la geografia catalana en 2 mesos, desplaçant-se amb una bicicleta fabricada per ell mateix. Abans ha actuat el grup Noti No Tenir Fans. Avui ens acomiadem amb la seva veu i música. Tindrem més informació al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.